A meitat del segle XIX, el músic Josep Anselm Clavé va impulsar un moviment coral entre la classe obrera per tal de fomentar la cultura en les capes treballadores de la societat civil catalana a través del cant. Un moviment que avui encara és viu i que a la nostra ciutat va arribar als anys 30 del segle passat de la mà de la família Angelats, amb la fundació de la coral Cantaires de l'Ebre Delta. Avui el dinamitzador cultural Jordi Angelats és l'hereu de tot aquell llegat. Una persona clau per la represa de l'activitat cultural a la nostra ciutat un cop superada la postguerra. Perquè de la coral Cantaires de l'Ebre Delta en van sorgir altres seccions. El foment de la sardana, el grup de danses folclòriques que va permetre fer lluir la jota tortosina i el bàsquet Cantaires. Un club esportiu que el 1985 va tocar el cel en l'èlit estatal del bàsquet femení. Va aconseguir un triplet, la Lliga Femenina, la Copa de la Reina i la Lliga Catalana. A través de l'esport, la dansa i la música, Jordi Angelats ha portat el nom de la nostra ciutat arreu del món.